Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Gandia bandera l'ocupació hotelera de la província de València durant la Setmana Santa. Torra anuncia una querella contra un jutge per presumpta prevaricació. Gandia bandera l'ocupació hotelera de tota la província de València durant la Setmana Santa. Així ho reflecteixen les xifres de la patronal hotelera de la Comunitat Valenciana, OSVEC, que assegura que les bones xifres de la ciutat han impulsat el creixement del turisme a la província durant esta primera quinzena d'abril. Però les últimes dades publicades per aquesta entitat van més enllà i mostren unes xifres d'ocupació Gandia molt millors que abans de la pandèmia l'any 2019 i que arriben liderades pel mercat nacional. Les dades de l'informe Big Data OSVEC constaten que l'activitat hotelera no sols s'aproxima, sinó que supera les dades de l'època de la normalitat. L'ocupació hotelera Gandia s'ha situat en els primers 15 dies d'aquest mes, fregant el 90%, en concret 89,8%, la qual cosa suposa 9 punts per damunt de les mateixes dates que en 2019. El regidor de Turisme, Vicent Mascarell, s'ha mostrat molt satisfet per unes xifres històriques que diu són el preludi del que ens espera aquest estiu, que augura serà espectacular. Bueno, el titular és espectacular, les dades realment venen a confirmar la tendència, allò que ja estaven tots percebint, no? I que aquestes dues setmanes han sigut espectaculars en ocupació hotelera, pràcticament un 90% d'ocupació hotelera d'aquelles, i també una ampli expectativa per part dels usuaris en hostaleria. Realment són unes xifres que ens ajuda a continuar en este treball, destacar el treball del sector, satisfacció plena, i bueno, i és el preludi d'un estiu espectacular. Dades molt positives que no sols han arribat aquest mes amb les vacances de Setmana Santa, sinó que ja al març les xifres van ser millors que fa 4 anys. Al març del 2019, l'ocupació hotelera registrada a Gandia va ser del 75,9%, mentre que enguany ha aconseguit el 78%. Però aquestes bones xifres respecte al 2019 es venen succeint ja des de fa setmanes, com s'observa en l'anàlisi detallada per quinzenes d'OSVEC, on comprovem ja que tots els registres d'ocupació hotelera són superiors ara als de fa 4 anys. Si analitzem el perfil del turista que ens ha visitat aquesta Setmana Santa, les dades de la patronal hotelera deixen clar que el mercat nacional és el que impulsa els bons registres d'ocupació a Gandia. El 73,9% de turistes que han arribat a la capital de la Safor són de nacionalitat espanyola, molt lluny dels portuguesos que ocupen la segona posició i representen el 10,7%. Xifres que són la mostra de l'estància de més de 4.500 estudiants de Portugal que han passat ací les seues vacances aquest mes. Ja amb xifres de menor representació està Alemanya, amb un 5,6% de turistes, seguit d'Ucraïna amb un 3%, i per darrere estan els que es visiten des del Regne Unit amb 1,5%. Vicent Mascarell ha destacat el creixement internacional en l'últim any. Bueno, evidentment nosaltres som un destí nacional, és el nostre fort, Espanya, fonamentalment el centre de la meseta, és el que ens consolida. Però jo també vull destacar el creixement que hem superat respecte a l'any passat en un 100%, vull dir, han vingut el doble de visitants estrangers respecte a altres temporades, i això jo penso que ens fa confiar. Són xifres encara menudes en el còmput global, però percentualment jo penso que dona una pista per on encarar les noves estratègies turístiques de futur. El jutjat de violència sobre la dona de Sueca ha deixat en llibertat amb mesures cautelars a l'home de 36 anys que va ser detingut diumenge passat en Tavernes de la Valldigna després que la seva companya sentimental de 44 anys es precipitara des d'un segon pis d'un habitatge de la platja. Segons ha informat el Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana, el magistrat l'ha imposat la prohibició d'acostar-se a menys de 1.000 metres i de comunicar-se per qualsevol mitjà amb la dona. El jutge ha pres aquesta
decisió a la vista de les dades de la investigació existents en aquests moments, que no són concloents, i proseguirà ara les diligències per a determinar si els fets poden ser constitutius d'un delicte marcat en la violència de gènere o si es van produir per altres circumstàncies. El candidat del PSPB-PSOE a l'alcaldia de Gandia, José Manuel Prieto, acompanyat de membres de la seva llista electoral, com Vicent Mascarell, Balbina Cendra i Maripau Sevilla, es van reunir en l'Hotel Baidén amb un important grup de representants del sector turístic local en la jornada Sempre amb el Turisme, organitzada pels socialistes de Gandia, per establir les bases del programa de govern en matèria de turisme amb el que es presenten a les properes eleccions municipals. Prieto ha destacat la inversió realitzada en turisme, en la platja i en la ciutat, a més de l'interès en fer més fortes les aliances de col·laboració entre l'apartat públic i el privat. En aquest sentit, el candidat a l'alcaldia de Gandia ha promès per a la propera legislatura més inversions per al Grau al voltant d'Estinglados, també en equipaments en la platja de Gandia o en la construcció del pavelló Gandia Arena. Hem invertit en el turisme, en la platja de Gandia, en la ciutat i en els equipaments, com feia dècades, però no ens conformem. Va ser esta pròxima una legislatura de l'arribada de més inversions encara, de la generació de prosperitat, de riquesa i, sobretot, de més oportunitats. Perquè és el moment, perquè en estos 4 anys hem sentat les bases per a continuar creixent i avançant de la mà del sector turístic, enfortint aquestes aliances fortes de col·laboració público-privada. Anem a garantir més inversió en l'entorn dels tinglaos, en els equipaments de la platja de Gandia i, per suposat, en el pavelló Gandia Arena. Arturo Torró ha anunciat una querella contra un jutge per presumpta prevaricació. L'exalcalde del PP ha avançat fa unes hores que inicia aquest procediment contra un jutge després de la sentència de la setmana passada que el condemna a presó i acusa la justícia d'actuar de forma manipulada sota les ordres del PSOE, en concret del ministre de Justícia Fernando Grande Marlaska. En una roda de premsa, Arturo Torró ha afirmat que la sentència pot ser presumptament prevaricatòria i acusa el magistrat de fer-la pública a setmanes de les eleccions per a buscar el titular contra el Partit Popular. L'exalcalde ha assenyalat que inicia esta querella en record de tots aquells militants del PP que no van poder defensar-se dels atacs de la justícia i ha nomenat a Rita Barberà o Francisco Camps, entre altres. De la mateixa manera ha apuntat que en la seva decisió judicial no s'ha aplicat la nova llei i que esta només la deixen per als del procés. Esto es muy grave, si es así, que un juez haya podido presuntamente prevaricar en función de un partido, en función de unas elecciones y contra una persona y un ciudadano español. Porque la sentencia venía enlatada desde Madrid, para que arrastrasen a Arturo Torró al Partido Popular y condicionar las elecciones con 3 años y medio de prisión. Ni lo voy a permitir por mí, ni la voy a permitir por mi familia, ni lo voy a permitir por mi partido. Así que voy a iniciar una querella por prevaricación contra el juez. També Arturo Torró ha insistit en els atacs cap a l'exalcaldessa i ara ministra de Ciència Diana Morant, de qui ha dit és la mà negra de la sentència a la qual s'enfronta, i ha afegit que els jutges estan al servei del PSOE. La mano negra se llama Diana Morant, que se sienta al lado del ministro Marlaska para que convenzca esto y para que haga esto. La ética y la dignidad de la mayoría de los que forman los cuadros y altos mandos del Partido Socialista están preparados para hacer lo que sea. Lo que sea. Y en este caso es, bueno, pues ya lo he visto, lo que yo os he dicho. O sea, ¿cómo? Quedaros con este dato, que es muy importante. ¿Cómo a 43 días sacas una sentencia para perjudicar a un partido? Porque hay gente indecisa. ¿Cómo lo haces? ¿Y puedes dormir? ¿Y te llamas juez? La candidata a l'alcaldia Oliva del PSPB-PSOE, Anna Morell, ha mantingut aquest matí un desdichun informal en els mitjans de comunicació per a comentar com es presenta la campanya i quines són les principals propostes de la seva candidatura. Anna Morell assegura sentir-se molt il·lusionada i tranquil·la davant aquest nou repte polític i amb molta confiança amb l'equip que l'acompanya i que serà presentat oficialment aquest pròxim dissabte. Morell comentava que la millor carta de presentació a la ciutadania és el treball realitzat pel grup socialista aquests últims anys.
quant als principals eixos de la seva candidatura i propostes per a la ciutat de cara a la pròxima legislatura, la candidata socialista Anna Morey es comprometia a corregir algunes qüestions que durant aquesta passada legislatura no han sigut ateses, com les que es desprenen del Departament d'Urbanisme, que diu Compromís no ha sabut donar-li solució. Comencem tan orgullosa del treball que ha fet els meus regidors. Jo crec que això es nota, el dona la tranquil·litat de presentar-te en el treball fet i en les ganes de fer molt més en la nostra ciutat i de corregir les coses que no han eixit bé. Jo crec que això és important també, el que no ha eixit en el govern, donar solució. Com a aquest Departament d'Urbanisme, que jo crec que és el gran lastre que ha tingut aquest govern i que jo crec que Compromís no ha sabut donar solució, però que va ser una de les primeres mesures que jo crec que hem de corregir. L'eutanàsia com a dret fonamental que ha de ser garantit és una de les idees exposades per Javier de Lucas, catedràtic de Filosofia del Dret i Moral, en la seva conferència inaugural d'avui de les jornades estatals Vida Digna, Muerte Digna, Eutanàsia, Luces i Sombres de l'Associació Federal Dret a Morir Dignament. El títol de la conferència inaugural ha sigut No solo un derecho, la fundamentación constitucional del derecho a la eutanàsia como derecho fundamental. El catedràtic Javier de Lucas assenyala que l'eutanàsia, com tots els drets fonamentals, està recollit en la Constitució espanyola. Parla de béns constitucionalment protegits com són la dignitat, la llibertat o l'autonomia de la voluntat. De Lucas valora que durant els 2 anys de vigència de la llei que regula l'eutanàsia s'ha produït poca controvèrsia jurídica. Sense oblidar, afegís que l'ús del terme eutanàsia es limita a aquella que es produeix de manera activa i directa. A més, la conferència inaugural d'avui s'obrin 3 jornades per analitzar el moment actual de l'eutanàsia després de l'aprovació en 2021 de la llei orgànica que la regula, amb la participació d'experts de diversos àmbits professionals. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballes a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.